És aquest el camí que voleu escollir? Estem segurs que volem aquest camí? Aquí, en aquestes línies, amb les nostres paraules. En aquesta pista en concret. En aquest camp de gespa. Aquí estàs definit per les teves accions, no per la teva aparença o les teves idees. La igualtat no ha de tenir límits. Els llaços que trobem aquí haurien d'anar més enllà d'aquestes paraules. Les oportunitats no han de discriminar. La pilota ha de votar igual per tots. Podem escollir un camí que ens faci iguals. Si podem ser iguals aquí, podem ser iguals a tot arreu. Podem fer un camí que ens fa iguals. S'ha de fer més èmfasi en el que un nen pot fer en comptes del que no pot fer. És hora de passar de la sensibilització a l'acció. Les persones amb discapacitat també tenen les seves pròpies necessitats. El camí de la inclusió es recorre entre tots. Cadascú de nosaltres som diferents. Podem fer un camí que ens fa iguals.